Senyores i senyors, falleres, fallers, amics tots, fins així l'acte de presentació de la Falla Golseria Rosal. Un acte de la nostra falla, de la nostra festa, part de la nostra cultura i, com sempre, en valencià. Casualment, esta setmana ens han tallat la llibertat d'expressar-nos i ser informats en valencià en l'execució de Radiotelevisió Valenciana. L'execució de part de nostra cultura. Des d'ací, vull donar el nostre recolzament i suport com a valencià a totes les famílies valencianes afectades o no i a les persones que a hores d'ara estan manifestant-se per a defensar els nostres drets. Drets que és que el govern valencià amb accions dictatorials es volen furtar i que de ben segur no aconseguiran. Seguirem lluitant i defensant lo nostre. Una forta abraçada a tots ells. Gràcies a vostès per la seva assistència i com a colofó entonem i mantén junts el nostre himne regional.